Aquest dissabte al vespre, la por, el terror, els fantasmes i les carabasses van tornar a fer acte de presència a la comarca. Castellfollit de la Roca va convertir-se en tot un paratge de la por per a grans, mitjans i petits, amb la primera edició del Wendolin. Tots coneixeu el barri vell de Castellfollit i, per tant, dona molt de joc i s'ha decorat des de les 8 del matí d'aquest matí. Hi ha anat molt i molt bé, vull dir, ha estat totalment caracteritzat. La gent totalment... hi ha molts figurants i jo crec que, és el primer any que ho fem, però jo crec que ha sigut un èxit molt gran. De fet, més d'una quarantena de voluntaris han participat en la realització d'aquestes activitats. Però d'on sorgeix tot plegat? Bàsicament d'un grup de voluntaris que volien fer una activitat diferent per a la castanyada, celebrant la nostra tradició de la castanyada, però barrejant-ho amb aquest fet de fer por a la gent, que tant està de moda, però adaptant-ho, més de Halloween, en diem el Wendolin, per dir-li un nom, però vull dir que... I és que, en aquest cas, les imatges parlen per si soles. Estem molt i molt contents que des de Castellfollit, qui fa gran un poble tan petit com Castellfollit és la seva gent. I per tant estem molt i molt contents i donar-li moltes gràcies i molta gent que ha vingut i que esperem que a les properes edicions vingui més gent.